Loca Global Salou és el nou flamant campió de la 25a edició de la Lliga Catalana Àlep. Els de Jesús Muñiz van superar el Mataró per 64-61 en una final molt ajustada que es va decidir als minuts finals. El conjunt salouenc va anar per darrere al marcador durant gairebé tot el partit. Al descans, 30-38. Tot i jugar dos partits en menys de 24 hores, el Salou va saber sobreposar-se als moments complicats. Un gran parcial de 22-12 a l'últim període va ser decisiu. Y la verdad es que hoy se ha notado mucho, no teníamos tanta fluidez, lo hemos visto en los tiros, nos hemos quedado muy cortos en muchos tiros, pero aún así lo que tiene el equipo es que no baja nunca los brazos, ¿no? Y a pesar de ir todo el partido a remolque, yo creo que no nos hemos roto, que hemos seguido creyendo lo que teníamos que hacer. Y al final, bueno, pues el coraje que tiene este grupo pues ha sacado el partido. Gran esforç de tota la plantilla salouenca. Adrià Aragonès, jugador de la casa, va ser escollit millor jugador de la final. 10 punts, 11 rebots i 5 assistències en els 30 minuts que va jugar. El dia abans n'havia jugat 31. Bueno, jo de veritat no m'esperava per res el premi d'MVP i molt content per l'equip. Molt cargats de games tots per la canonació de partits, però molt content per la victòria i per guanyar la Lliga Catalana. El Club Bàsquet Salou tindrà una setmana llarga de descans per recuperar-se bé. Diumenge estrena el curs de segona FEB contra el Gandia. El CBT debuta dissabte davant el Bisbal Bàsquet.